Hola, molt bon dia. Vos salutem des del claustre superior de l'edifici històric de la Universitat de València, el centre cultural de la universitat que totes i tots coneguem com la Nau. Està ubicat al centre històric de la ciutat de València. La seva porta principal, de fet, es troba al carrer que li dona nom, al carrer La Nau, i té accés directe al claustre. Les altres dues portes donen una a la plaça del Patriarca i l'altra al carrer La Universitat. Aquest edifici històric va obrir les seves portes al 1499. Des d'aquest moment i fins a avui en dia, al llarg d'estos 525 anys, ha continuat sent la seu principal de la Universitat de València. En aquesta ubicació tan especial, en concret al seu Paraninf, avui celebrem el solemne acte d'obertura del curs acadèmic 2024-2025 de la Universitat de València. Podreu veure en directe a les 12:30 la cerimònia completa gràcies al senyal realitzat pel taller d'audiovisuals de la nostra universitat. Però això serà en una estona, com us deia, a les 12:30. Ara vos convide a que ens acompanyeu en estos minuts previs en este repàs que anem a fer de les curiositats, els detalls i del protocol que envolta aquest solemne acte acadèmic. I per a parlar de tots aquests temes, m'acompanya una persona que coneix molt bé els actes institucionals a la nostra universitat. Ell és Joan Enric Úbeda, el director del gabinet de la rectora i director de màrqueting i comunicació de la nostra universitat. Joan Enric, gràcies per acompanyar-nos i benvingut a aquesta casa. Moltes gràcies i, com sempre, és un plaer estar ací per a donar un poc més de comprensió sobre el que anem a veure en breus minuts. Això és en breus minuts. De fet, el públic està ja ocupant els seus seients al Paraninf i la primera pregunta que m'agradaria fer-te és qui participa en aquest acte acadèmic? Estem parlant d'un acte acadèmic que és el més rellevant en un curs, perquè és l'inici. I aquest inici té una dimensió institucional molt important. Per tant, així anem a trobar-nos amb representants de tots els nivells del govern, tant a nivell de l'Estat espanyol, a nivell de la Comunitat Valenciana i a nivell de diferents ajuntaments en els quals la universitat té presència. Però també trobarem a la representació als més alts nivells del poder legislatiu i del poder judicial així a la Comunitat Valenciana. Trobarem representació de la societat civil, de les organitzacions empresarials, de les organitzacions sindicals. També veurem a representants de la comunitat universitària, d'altres universitats, i, per suposat, estan també estudiants, professorat i personal tècnic de gestió, administració i serveis de la nostra universitat. I imagine que tots ells estaran asseguts en estricte ordre protocolari, perquè el protocol és molt important en aquest tipus d'actes. Però conta'ns un poc millor per què parlem de solemne acte acadèmic? Per què es defineix així? Bé, ho has dit, és veritat que és un acte de caràcter institucional, és l'acte més representatiu, estan tots els nivells de poders de l'Estat i tots els nivells de govern que tenim. I, per tant, sí que segueix els decrets de precedències que està establert als diferents nivells, tant de l'Estat espanyol com de la Comunitat Valenciana. Però, responent a la teva pregunta molt més en concreta, per què es tracta d'un solemne acte acadèmic? Bé, anem a veure, comencem desordenadament, perquè són tres elements. Primer, acte. Per què és un acte acadèmic? Estem parlant d'acte perquè realment és una successió de discursos, però que té una dimensió acadèmica, segona part, perquè hi ha una lliçó magistral. És a dir, a banda dels discursos de caràcter institucional, hi ha una lliçó magistral que es pronuncia. I això sí que té un caràcter acadèmic. Però és un acte acadèmic en el sentit en el que no hi ha una consecució. Per exemple, nosaltres moltes vegades tenim una lectura de tesi doctoral, tenim una lectura de TFG, de treball de fi de grau, en els quals al final hi ha una discussió i hi ha un veredicte. Si no hi ha ni discussió ni hi ha un veredicte, només hi ha una obertura de curs. Però això és un acte. Té aquest caràcter acadèmic perquè hi ha una lectio o lliçó magistral que es pronuncia i és solemne perquè segueix un cerimonial molt concret i molt establert que és aquest protocol històric de la nostra universitat. Molt bé, doncs anem a començar, si et sembla, precisament per aquesta solemnitat derivada del cerimonial. Conta'ns en què consisteix. Bé, quan estem parlant de solemnitat hem d'entendre que se segueix un ordre estricte, però també se segueixen un conjunt de formes. I també hi ha una altra dimensió que és important, que és la vestimenta acadèmica. Mira, a les pantalles estem veient entrar el mestre de cerimònies i els macers. Després veiem aquesta vestimenta acadèmica, que és la que tenen les persones que han rebut el grau de doctorat. Clar, per això veiem els diferents colors en les vestimentes. Efectivament, i a més entren en una determinada ordenació. Primer entren les facultats que són més antigues, després les facultats que són més recents,
I també trobarem després els càrrecs del rectorat i la representació de membres que estan en els òrgans de govern universitaris, tant els que són Consell Social i Consell de Govern com els que són de caràcter unipersonal com la Sindicatura de Greuges, per exemple. I dins d'aquesta part de Consell de Govern tenim a tots els degans i deganes que estem veient en les pantalles. Aquestes imatges són del curs passat, que era l'obertura de curs de les universitats públiques valencianes. Veiem vestit de color negre els rectors i rectores de les universitats valencianes i tanca aquesta comitiva d'entrada la presidència de l'acte. Molt bé, i això és el que conforma tota la comitiva, no?, el que ens estàs contant. Sí, aquesta és la primera part, així que és com comencem. Molt bé, molt bé. I després de la comitiva acadèmica, com continuem? El que tenim a continuació és que s'interpreta l'himne acadèmic Veni Creator i quan acabi aquesta interpretació per part de l'Orfeó Universitari de València, la mestressa de cerimònies colpejarà 3 vegades amb el bastó en terra. Això ho hem vist a la cerimònia dels Jocs Olímpics de París, veritat? Sí, és veritat que s'ha vist als Jocs Olímpics i crec que s'ha explicat també en televisió en les retransmissions dels Jocs Olímpics, però realment això és com diguem que és la manera tradicional en la qual comencen els actes que tenen un determinat nivell de cerimonial. Per què? Perquè hem vist que hi ha macers, això per exemple en els ajuntaments quan se fan els actes solemnes municipals ho veiem, o fins i tot en les falles també, quan estem parlant de les falles majors de les ciutats, veiem que va per part de l'Ajuntament els macers són els que obrin pas, que donen aquest començament. En el cas de les grans cerimònies hi ha un mestre o mestressa de cerimònies que és qui demana al públic que pare atenció perquè va començar l'acte, demanar silenci. En el cas nostre, després de la interpretació del Veni Creator, i crec que en les pantalles estem veient ara mateix aquesta part final d'interpretació que acaba amb la mestressa de cerimònies colpejant. Molt bé, i amb els 3 cops de vara comencem, no és així? Sí, comencem. Ahí va. Ahí va, i comencem, i com continua la programació? El següent que tenim és la lectura del resum de la memòria del curs acadèmic de l'any passat, perquè hem d'entendre que quan estem parlant de l'obertura de curs acadèmic, al mateix temps estem formalment tancant el curs anterior. Per tant, així tenim les imatges de l'any passat de la Secretaria General de la Universitat fent aquesta lectura breu del resum de la memòria del curs, perquè esta universitat fa moltes coses i si tinguem que anar a fer una lectura podríem tirar-nos moltes hores. Per tant, es fa com que un xicotet resum i a partir d'ahí ja continua la segona part, que ja és més acadèmica. Molt bé, o sigui que tenim el discurs de la secretària, la rectora Mapi Mestre obri també l'acte? Sí, clar, ella és qui declara obert l'acte i qui dona les paraules, començant primer per aquesta lectura del resum de la memòria del curs anterior. I continuem? Sí, clar, i com continua? Conta'ns, com continua l'acte? Com continua aquesta programació? Continua l'acte amb la part que és més purament acadèmica. I aquesta part més purament acadèmica és la lliçó magistral, la lectio. La lectio que es pronuncia per part d'un professor o professora de la universitat. En la pantalla estem veient com puja la persona encarregada juntament amb els seus padrins o padrines i rep formalment la lliçó que va a llegir. Això és una tradició universitària molt interessant de comentar, perquè realment és que prèviament s'ha lliurat a la presidència de l'acte per a la seva revisió aquest text acadèmic que va a llegir-se, que va a pronunciar-se com a forma de lectio, en la paraula llatina o lliçó magistral, que estem veient que es pronuncia des de la càtedra. La càtedra del Paraninf és el lloc que ocupen les personalitats que van a donar aquesta lliçó a tot el conjunt del públic que està seguint-los. I conta'ns en què consisteix aquesta lliçó magistral? La lliçó magistral cada any correspon a un centre. I això és molt important en el sentit de la responsabilitat que assumeix un centre, perquè tenim que tindre en compte que la nostra universitat té 17 facultats i una escola. Per tant, és una vegada cada 18 anys. I què és el que se fa? El que se sol fer és o bé posar en relleu una actualització dels coneixements sobre les matèries que s'imparteixen en el centre, o bé d'algun tema d'important actualitat que es comenta a la comunitat universitària. D'aquesta manera, des d'una perspectiva tradicional, el que s'està fent és que cada any una facultat, un centre de la nostra universitat, li explica a tota la resta com està l'estat de la qüestió de les matèries que es conreen al seu centre, tant des d'una perspectiva docent com des d'una perspectiva investigadora.
I enguany, conta'ns a qui li toca, a qui va a impartir aquesta lliçó magistral. Bueno, com deia abans, va per torn, va per rigorós torn d'ordre i enguany li correspon a la Facultat d'Infermeria i Podologia. Molt bé, però aleshores li toca a aquesta facultat, però qui tria o com es tria el professor o professora encarregat d'impartir aquesta lliçó? Correspon a la direcció de la facultat, al deganat, decidir quina persona representa al centre en aquesta lliçó magistral que se va impartir i en aquest cas ha recaigut en el director del Departament d'Infermeria de la facultat, que és el professor Julio Fernández, qui a més va ser en el seu temps degà de la facultat. Molt bé. I una vegada acabada la lliçó magistral, com continua aquesta programació? Bé, ahir hem acabat ja en la part acadèmica. Hem tingut una part, diguem que és institucional més cap a dins, que és la lectura del resum de la memòria, després hem tingut aquesta lliçó magistral, que és la part més acadèmica, i ahir venen els parlaments institucionals. I els parlaments institucionals que corresponen a les autoritats, les màximes autoritats que estan presents en l'acte d'obertura de curs acadèmic i que acaba amb la intervenció de la rectora, perquè és una qüestió important. Estem parlant de l'obertura de curs acadèmic de la nostra universitat i, per tant, la presidència de l'acte, en virtut de l'autonomia universitària, recau en la nostra rectora. I és ella qui, per tant, tindrà la darrera paraula per pronunciar el seu discurs institucional d'obertura de curs. Molt bé. I finalment, l'Orfeó de la Universitat interpreta el Gaudeamus Igitur. I, efectivament. Després ja tenim l'himne acadèmic Gaudeamus Igitur, que segur que totes i tots sona. Molt bé. Acabar una sessió que acabarà la sessió que estem a punt de començar. En breus minuts tindrem aquesta sessió. Així que res, moltes gràcies, Joan Enric, director del Gabinet de la Rectora i director de Comunicació i Màrqueting de la nostra universitat, per haver-nos acompanyat. Esperem que aquesta informació vos hagi resultat útil i profitosa, sobretot per interpretar l'acte que anem a veure a continuació. Res més, vos deixem amb la retransmissió en directe del solemne acte d'obertura del curs 2024-2025 de la Universitat de València. Moltes gràcies per acompanyar-nos i gaudiu de l'acte.
i doctors, asseieu-vos i cobriu-vos. S'obre la sessió del solemne acte d'obertura del curs acadèmic 2024-2025. Aquestes cadires amb la història costa de moure. Té la paraula el vicesecretari general de la Universitat de València, professor doctor Andrés Boix, que llegirà un resum de la memòria del curs acadèmic 2023-2024. Amb la venia de la senyora rectora, presidenta del Consell Social, conseller de Cultura, Educació, Universitats i Ocupació, ministre de Ciència, Innovació i Universitats, i sobretot totes les persones que esteu ací, acompanyant a la Universitat de València, en tant que autoritats o amics o amigues de la Universitat de València, i especialment companys i companyes de la Universitat de València, professors, treballadors del personal de gestió i serveis, estudiants. Moltíssimes gràcies per estar ací. Celebrem avui l'acte solemne d'obertura del curs acadèmic en aquest edifici històric del carrer de la Nau, quan més o menys, encara no, però dia per dia es complixen 525 anys del dia que considerem que és el que podem considerar com l'inici de la Universitat de València, quan es complixen 500 anys justos del